Pel que fa als districtes de la ciutat de Barcelona, destacaria Ciutat Vella, el Partit Socialista de Catalunya Progrés Municipal, amb 5.414 vots, un 23,51, Convergència i Unió 5.238 vots, 22,75%, Partit Popular 3.347 vots, un 14,54%, Iniciativa de Catalunya Esquerra Unida Alternativa Entesa amb 3.316 vots, un 14,40%, i Unitat per Barcelona Esquerra Republicana 1.338 vots, un 5,81%. El districte de l'Eixample, Convergència i Unió, amb 36.611 vots i un 35,78%, seria la força més votada. El Partit Socialista de Catalunya Progrés Municipal, 17.098 vots i un 16,71%. Partit Popular, 15.551 vots amb 15,20% de vots. Iniciativa per Catalunya Esquerra Unida Alternativa Entesa, 10.677 vots, un 10,43%, i Unitat per Barcelona Esquerra Republicana de Catalunya, 6.300 vots, un 6,16%. Pel que fa al districte de Sants-Montjuïc, Convergència i Unió, 14.634 vots, un 24,32%. Partit Socialista de Catalunya Progrés Municipal, 14.616 vots, un 24,29%. Partit Popular, 9.353 vots, un 15,54%. Iniciativa de Catalunya Esquerra Unida Alternativa Entesa, 7.031 vots, un 11,68%. I Unió per Barcelona Esquerra Republicana de Catalunya, 4.061 vots, un 6,75%. Per que fa al districte de les Corts, amb el 98,31% escrutat, Convergència i Unió obtindria 13.370 vots, el que significa un 37,21%. Partit Popular, 7.659 vots, amb un 21,32%. Partit Socialista de Catalunya Progrés Municipal, 6.047 vots, el que significa un 16,83%. Iniciativa per Catalunya Esquerra Unida Alternativa Entesa, 2.432 vots, és el 6,77%. I Unió per Barcelona Esquerra Republicana de Catalunya, 1.738 vots, un 4,84%. Perquè fa el districte de Sarrià-Sant Gervasi amb un 81,19% escrutat, Convergència i Unió seria la primera força amb 24.952 vots, un 48%. El Partit Popular, 11.295 vots, amb un 21,73%. Partit Socialista de Catalunya Progrés Municipal, 5.224 vots, el 10,05%. Iniciativa de Catalunya Esquerra Unida Alternativa Entesa, 2.861 vots, un 5,5%, i Unitat per Barcelona Esquerra Republicana de Catalunya, 1.732, amb un 3,33%. El districte de Gràcia, Convergència i Unió obtindria 15.698 vots, amb un 32,49%. Aquí el percentatge escrutat és d'un 97,43%. Partit Socialista de Catalunya Progrés Municipal seria la segona força, amb 8.100 vots, el 16,78%. Iniciativa de Catalunya Esquerra Unida Alternativa Entesa amb 6.296 vots i un 13,03%. Partit Popular amb 5.707 vots i 11,81%. I Unitat per Barcelona Esquerra Republicana de Catalunya amb 3.673 vots i un 7,60%. Perquè fa el districte d'Horta-Guinardó, amb un 99,10% escrutat, el Partit de Socialistes de Catalunya Progrés Municipal obtindria el 17.035 vots, el 26,95%. Convergència i Unió, 14.137, amb un 22,37%. Partit Popular, 10.868, amb el 17,19%. Iniciativa de Catalunya Esquerra Unida Alternativa Entesa, 7.063 vots, l'11,17%. I Unió per Barcelona Esquerra Republicana de Catalunya, 3.518 vots, el 5,57%. Perquè fa al districte
de 9 barris amb un escrutini d'un 94,14%. El Partit dels Socialistes de Catalunya Progrés Municipal obtindria 18.163 vots, el que significa un 34,14%. Partit Popular 11.372 vots, 21,37% de vots. Convergència i Unió 8.431 vots, el 15,85%. Iniciativa Catalunya Esquerra Unida Alternativa Entesa 5.151 vots, el 9,68%. Unitat per Barcelona Esquerra Republicana 1.965 vots, que és el 3,69%. El districte de Sant Andreu amb un 94,8% escrutat, el Partit Socialista de Catalunya Progrés Municipal amb 15.353 vots, tindria un 28,60%. Convergència i Unió 11.503 vots, 21,43%. Partit Popular 8.759 vots, el 16,31%. Iniciativa de Catalunya Esquerra Unida Alternativa Entesa 5.955 vots amb un 11,9%. I Unitat per Barcelona Esquerra Republicana de Catalunya 3.109 amb el 5,79%. Pel que fa al districte de Sant Martí, amb un 96,76% escrutat, el Partit dels Socialistes Progrés Municipal trauria 21.730 vots, el que significa un 26,25%. Convergència i Unió 18.212 vots, el 22%. Partit Popular 14.021 vots amb el 16,94%. Iniciativa de Catalunya Esquerra Unida Alternativa Entesa 9.687 vots, el 11,70%. I Unitat per Barcelona Esquerra Republicana de Catalunya 4.809 vots, que significa el 5,81%. Pel que fa a la ciutat de Girona, Convergència i Unió amb 10.122 vots, que significa el 31,53%, i 10 regidors. Aquí els parlo de dades amb el 100% escrutat. Segona posició, Partit dels Socialistes de Catalunya Progrés Municipal, amb 7.500 vots i el 23,36%, que correspondria a 7 diputats. Partit Popular, amb 3.749 vots, l'11,68%, es traduiria en 3 regidors. I la candidatura Unitat Popular, amb 2.981 vots, un 9,28%, i 3 regidors. I Iniciativa Catalunya Esquerra Unida Alternativa Entesa amb 2.253 vots, el que significa el 7,02%, i 2 regidors. Altres partits han obtingut un total de 4.095 vots, el que significa un 12,77%, però han obtingut cap regidor al no arribar cap d'ells a la xifra del 5%. Pel que fa a Lleida ciutat, amb un total de 99,23% escrutat, en primer lloc el Partit Socialista de Catalunya Progrés Municipal amb 18.739 vots i el 42,13% del total, i 15 regidors. Convergència i Unió obtindria 8.106 vots, que significaria el 18,23%, i 6 regidors. I el Partit Popular 7.361 vots, el que significa 16,55%, i també es traduiria amb 6 regidors. Altres partits, altres vots, han tingut 8.346 vots, el que signifiquen el 18,77%, però que tampoc han tingut traducció amb regidors.